Aquí tenim uns casos ja tancats de fa uns quants anys. Són tot mòduls de vehicles accidentats que en el seu dia van fer l'anàlisi i són els que hem anat acumulant durant aquests anys. Tenim un munt de mòduls de diferents tipus, diferents connexions, diferents marques, diferents tipus de vehicle. I llavors les eines per descarregar aquestes dades són diverses. La més utilitzada és el CDR 900 de Bosch, que és el que més utilitzem, i també Gescan, que és un altre fabricant que també ens dona informació, depèn del vehicle, depèn de l'antiguitat, fem servir una o l'altra. Aquest sistema, el CDR Camp Plus, és el que es feia servir abans. És un mètode, una metodologia per a vehicles més antics i que ara encara el fem servir, però ja cada cop menys. Aquest és més nou, una versió més nova, pels vehicles amb sistemes electrònics més moderns. Aquests són els cables per treure dades dels vehicles Tesla. Aquí tenim diferents connectors perquè els mòduls de diferents models són diferents, el mòdul electrònic on es conserven les dades. Llavors calen diferents cables i adaptadors per accedir a diferents versions. Aquí, un cop tenim el mòdul per descarregar les dades, hem d'anar a buscar el cable corresponent, que és el que anirà a coincidir amb els pins del mòdul. D'aquí aniré connectat al CDR 900 i a l'ordinador amb el software per poder descarregar les dades. Això és un exemple d'un impacte en el qual ens dona 5 segons abans que el vehicle detecti la col·lisió, activitat dels ABS, control d'estabilitat, si ha hagut una activitat, també girs de volant del volant del conductor que ha donat, aquí anava recte i aquí sí que al final fa un gir cap a la dreta. I aquí, últim segon, és on fa l'activació del fre. El Land Rover i el gir de volant del Land Rover en aquesta fase, que és la fase més que només tenim velocitat i que després ja perd molt ràpid la velocitat perquè impacta. Hem de recol·locar per tornar al carril abans que alcanci l'altre vehicle. El fre tota l'estona que està activat no frena fort, perdem velocitat, està frenant d'una manera suau, perd suau la velocitat de 82 fins als 47. Una correlació entre les dades i el nombre de bastidor del vehicle. Les dades que s'estan enregistrant actualment són, podem parlar de la velocitat, de la frenada, o sigui de la pressió que s'exerceix sobre el pedal del fre o de l'accelerador, del règim del motor. Això és un mínim de dades, però hi ha marques que ens registren moltes més dades. El que està registrant el sistema són els últims 5 segons abans de la col·lisió. Llavors, totes aquestes dades que us he comentat queden registrades per als 5 segons abans. A nivell d'importància, totes les dades són importants, és a dir, hem de pensar que l'extracció és un accident. És a dir, per això, entrar amb si és més important la velocitat o és més important el gir de volant, no, perquè depèn molt de la tipologia de l'accident i de responsabilitat que en aquest cas estiguéssim investigant. Dades o el sistema que actualment hi és. Per això nosaltres estem extraient dades de vehicles